Poseu-vos la mà al front perquè parlarem de la temperatura del cos. El més normal és que estigui entre 36 i 37 graus i mig. Si ens passem massa per un costat o l'altre, ens pot portar problemes. Hi ha diverses coses que ens faran pujar la temperatura. Per exemple, si fa calor o si fem exercici. Quan la temperatura augmenta, hem de refredar el cos. Tirar-se aigua al damunt no és mala idea per refrescar-se. El cos fa servir un sistema semblant, la suor. Penya, quina calor que fa aquí. Això no mola. Hem de baixar la temperatura. Necessitem suor. Repartides a sota de tota la pell hi ha les fàbriques de la suor. Es diuen glàndules sudorípares i en tenim més de 2 milions. Suar és com si tiréssim aigua sobre la pell, però en aquest cas l'aigua ve de dins. La suor surt per aquests poros, uns foradets minúsculs que tenim a la pell. La calor del cos farà que la suor s'evapori i així baixa la temperatura. Produïm de 2 a 4 litres de suor cada dia, i a l'estiu més. Per això és molt important recordar de beure aigua sovint per mantenir-se hidratat.